tal? Benvinguts a la tertúlia esportiva dels dilluns al Mataró al dia. Avui, que és 19 de febrer, és el Dia Internacional contra l'LGTBI-fòbia a l'esport, cap tipus de discriminació de gènere en el món de l'esport. Se celebra en aquest 19 de febrer, coincidint amb la data de naixement del primer futbolista que va declarar la seva homosexualitat, Justin Fasano. Una homosexualitat feta pública que després li va comportar diversos problemes i malauradament va acabar suïcidant-se. Saludem els convidats d'aquesta tertúlia d'avui. A la meva esquerra, el Quim Torres, responsable de Jocs Escolars de Mataró i també del Maresme. Benvingut, ben tornat. Moltes gràcies. Saludem també el Joan Pi, és president de la Unió Esportiva Mataró. Moltes gràcies per ser amb nosaltres i per les properes rodes de tertúlies que ens vulguis i ens puguis acompanyar. Gràcies, Joan. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi. I també saludem a l'Helena Padilla, que és responsable de la secció de waterpolo del Centre de Natació Mataró. Gràcies per ser-hi, Helena. A vosaltres. I també amb la il·lusió de poder fer una miqueta de balanç, un petit resum, ara el farem, de les noies del waterpolo, que han tornat a complir, els han anat bé les coses, un bronze és una medalla és un èxit, i el bitllet cap als Jocs Olímpics, que l'han aconseguit totes, si no m'equivoco, les jugadores de la Solim. Abans de res, aquest Dia Mundial contra la LGTBI-fòbia a l'esport, en conjunt, la qüestió és que l'esport sigui un espai lliure totalment de qualsevol tipus de discriminació per gènere, per orientació sexual, i no sé, a cop calent, d'una banda, Quim, a nivell de jocs escolars, què es treballa en aquesta matèria? I sé que aquest cap de setmana també s'ha participat tant de jocs escolars com d'esport universitari en la promoció d'aquest manifest contra l'LGTBI-fòbia, oi? Després parlarem també de la vessant sènior, la vessant, encara que sigui amateur o semiprofessional. Exacte. Bueno, amb la campanya aquesta d'Esport amb Orgull, aquest dissabte, abans de començar tots els partits dels jocs escolars, es va llegir el manifest aquest que Esports es va fer arribar a totes les escoles. I fins i tot en un partit, les dues regidores, la Heidi i la Bea, va ser present en la inauguració del partit per llegir-ho, no? Vull dir, el que estem intentant és el que ja fa molts anys que s'intenten als jocs escolars, la igualtat noi-noia. Vull dir que això no... Hi ha equips molts en els jocs escolars que són mixtes, que això ens ho permet el reglament, i el treball es fa conjuntament. Vull dir que en principi estem treballant i continuarem treballant amb això. Ara fa 10 o 15 anys sí que hi havia sovint insults massa portats a la cordialitat sobre l'orientació sexual, per exemple. No sé si des dels jocs escolars es té una cura especial, no sé si penalització o protocol, perquè tot aquest llenguatge s'elimini d'alguna manera, i després també d'això que ens deies, de nens i nenes, nenes i nens, tots alhora jugant. I tant. Dintre dels jocs escolars de Mataró, ja fa molts anys que ho treballem, i els jocs escolars de Maresme també. Fins i tot es fan en els tutors de joc, que són els que ens dirigeixen a tots els nostres nenes i nens, reben ells formació d'aquest tema, no? Vull dir, reben formació perquè, evidentment, que no es permet cap mena d'insult ni racista ni molt menys sobre discriminació, no? I et dic que gràcies a aquests formadors, a aquests tutors de joc, puc dir que durant tot l'any passat, en tots els jocs escolars, el 2023, no vàrem tenir cap mena d'incident d'aquest tipus, no? Altres incidents, pares i etcètera, pot ser diferent, però en aquest cas no. I això estem orgullosos, els dirigents els comporten. Bona notícia. Bona notícia, sí, sí. Ja sabem, hem parlat d'altres, que els jocs escolars tenen una... És a dir, l'esport i també els jocs escolars, a vegades els qui necessitarien més àrbitres i més tutors són, malauradament, els pares i el públic. Però això és com és, perquè també és... El joc, l'esport, a vegades comporta passió,
però s'ha de treballar. Des de l'apartat, per exemple, no? Teniu dos equips en categoria estatal, també en el cas del waterpolo. Aquests comportaments LGTBI-fòbics, com es treballen a molts cops amb la grada, però suposo que sovint també amb rivals i companys. No sé si teniu algunes premisses clares, marcades, o una descripció de la situació, com la veieu actualment, i si hi ha hagut una progressió o una regressió en aquest camp. Jo penso, almenys a nivell del bàsquet, vull dir, hi ha una normalitat absoluta actualment. Vull dir, jo penso que no hi ha casos, vull dir, potser algun cop alguna vegada a la grada, però no més. Els esportistes, jo penso que avui en dia no hi ha diferències. Sí, no? Nosaltres amb el waterpolo no es donen, es pot donar algun cas aïllat, perquè sempre hi pot haver algú, però crec que la societat va avançant moltíssim en aquest tema, que els nens i nenes, sobretot, aquest tema el porten molt treballat, suposo que des de l'escola, des de casa, des de les federacions, perquè des de les federacions s'hi treballa i es marquen protocols, i crec que això és molt important, no? I que al final els nens i les nenes tenen totalment una normalitat respecte a aquest tema. Vull dir, ells, a vegades, moltes vegades ells et donen lliçons, no? Que tu diguis una cosa i et diguin, ah, perquè ha de ser un nòvio, una nòvia, o, saps? Ells això ja ho tenen superinterioritzat i crec que avancem positivament. Doncs alegre sentir aquestes reflexions, perquè tot just ara farà 26 anys de la mort de Fasano, aquest primer futbolista. Per tant, al final no són tants anys, i això significa que hi ha una generació, no?, que ara en té entre 14 i 18, que ara ens dius, Helena i Joan, que ho tenen bastant entreballat, i potser l'espurneta comença al costat, no?, als jocs escolars, en aquesta fase escolar on les coses s'han de tenir ben assentades. Volia fer aquesta puntualització en aquest 19 de febrer perquè serveixi de reforç la conversa que estem tinguent nosaltres en aquest camp. Parlant de més coses, per exemple, dels jocs escolars, hem pogut saber aquesta setmana quines són les prioritats de l'escola Pere Mas. Coincideixen força amb el que ens comenteu normalment tu, Quim, i també l'Àlvaro, que aquesta setmana no pot ser amb nosaltres, perquè bàsicament el que ens han comentat, en aquest cas a Pere Mas, on gestiona els jocs escolars el col·lectiu En Lleure't, promocionen molt el fet del multisport, del poliesportiu, per donar aquesta primera connexió, i després el futbol femení. Escoltem un segon a la Nerea López, que és responsable dels jocs escolars a aquesta escola Pere Mas. L'objectiu principal és que els nens aprenguin a jugar en equip, que gaudeixin de l'esport, que ho facin de manera sana, saludable, a través dels valors com companyerisme, respecte, tolerància. És una escola que aposta molt per això i es treballa molt en educació física com a extraescolars i en tots els projectes que es porten a terme. Doncs en primer lloc trobem el poliesportiu, on fan un testeig de bàsquet, handball, futbol sala. Tinc el record, no, sobretot l'any passat, no, que acabava els extraescolars i ja comptaven, ui, que passi ràpid l'estiu, que tornem a començar, o a veure si podem començar una miqueta abans a aquest curs. Llavors, bueno, es veu que hi ha molta motivació, molta implicació. El fem per divertir-nos i passar-nos-ho bé. L'equació de grup i per passar-nos-ho bé. Competir amb les altres escoles? Sí. Sí, perquè hi ha una bona rivalitat. Hi ha una bona rivalitat, eh? Aquesta frase m'ha quedat marcada perquè és en positiu, no?, una bona rivalitat. I també la companya, la Nerea López, dels Jocs Escolars, dient que ella va amb el record aquest de que el curs passat volien que l'estiu s'accelerés i passés molt ràpid perquè tornés la temporada dels Jocs Escolars. Una mica aquests exemples ens diuen que anem bé, no? Anem molt bé. Nosaltres hauríem d'anar potser millor, com sempre, ningú està content amb el que té. El que passa, per exemple, en aquesta jornada, per exemple, dissabte passat, no?, hem començat els escacs, els jocs individuals. Vull dir que està molt bé. Ha començat el patinatge amb més de 100 nens i nenes dissabte al matí, dissabte a tarda, perquè ja no dona el dissabte al matí que fèiem ara. Doncs ara hem hagut de fer en el Remigi Herrero per la tarda i aquí a Jaume Parera. A matí. I llavors també hem començat el mini-hockey, allò que dèiem, el hockey herba. També hem començat el poliesportiu, que això és una de les grans coses que tenim. Bàsquet no en tenim a Mataró.
I avui tenim aquí el president d'un dels dos clubs. O sigui, però sí que tenim en el poliesportiu el minibàsquet, no? Vigila, Joan, que en Quim amb l'Helena ja han comentat la temàtica, perquè, home, si el poliesportiu pot tenir bàsquet i piscina, i waterpolo millor. És una mica el missatge del Quim, també, no? Exacte. Bueno, el poliesportiu que deia Nerea, hem fet el minibàsquet, que ha començat ara amb 8 equips, el handball també, perquè els prebenjamins fan una cosa i els benjamins fan una altra, no? Tercer i quart fan una cosa i primer i segon fan una altra cosa, no? I després el vòlei, que el vòlei és el rei aquest any de... Bueno, i l'any passat també, el curs passat també ho era, amb 23 partits van fer. I té molt a veure aquesta sèrie d'ànime, que es diu Haikyuu, que és una sèrie pedagògica sobre el voleibol. Que hi ha donat, així com l'any passat el Tons va ser en el futbol femení, on van aparèixer equips de futbol 7 femenins moltíssims, tal com ens deia la Nerea, vull dir que és una cosa que és cert. Sí, sí, i es repeteix a més escoles. Estan apostant pel futbol femení. Tenen prou noies. Perquè la televisió i aquestes coses que són, i el voleibol jo mateix, no? I llavors, ara, aquesta setmana que ve, començarem el patinatge al segon nivell i la convocatòria del campionat de Mataró de natació, que hi ha amb totes les categories, primer i segon d'ESO. Ara traurem la convocatòria. La primera jornada no és fins al 13 d'abril i la segona al 20, no? Passa que són nens que fan només 25 metres, són inicials, però clar, és el tas aquell que hem d'intentar potenciar la natació, sigui com sigui, perquè hem fet grans jornades, han sortit molts nedadors i nedadores dels jocs escolars i del Maresme que s'havien fet de natació. El que passa que després van començar a retallar i totes aquestes coses se'n van anar. Però bé, en principi és això, no? Les categories, tot, fa braç, esquena, fa una mica de tot, i relleus. Val? No ens moguem de la piscina perquè, no, primer de tot, de l'AR Kia Motors, de la natació adaptada, confirmació, la vilassarenca del Centre de Natació Mataró, Berta García, participarà als Paralímpics de París en els 100 metres braça. Ja en tenim... No és l'única, no? Hi ha alguna més? Queda pendent el Ferrer. Sí. Queda pendent a Ferrer i l'Ari Lerreng, no sé si també tenia alguna possibilitat, la Maria Folgado ens ho podrà acabar de confirmar. Anem fent aquesta suma d'olímpics, perquè trobem que és una cosa important. Aquestes setmanes, Joan, hem parlat del cas de la Mariona Ortiz, que una jugadora calaienca, però feta a les files de la Unió Esportiva, que ha voltat per diferents equips, va arribar al Perfil Maria Sanida. Ha estat a l'estranger, també. Ha estat a l'estranger, on ha jugat Eurocup, Eurolliga, ha tornat al cas de Montsaragossa i li arriba l'oportunitat de la selecció. Es deu tenir els 30 anys, ja. Té 30 anys i es cola en els Jocs Olímpics guanyant aquesta espècie de preolímpic que es juga a Hongria. Ja tenim una altra mataronina. Què has sentit? No sé quina relació hi ha amb la Mariona, sé que en teniu amb moltes de les exjugadores que estan al primeríssim nivell. Sí, tenim molt bona relació. La Mariona, de fet, és de la generació de la Rosó Buc, que també està... I, bueno, vull dir, orgullosos del club. Aviat li haurem de penjar la foto al passadís del Mora, també. Clar, perquè serà olímpica. I també volíem parlar de l'Ep Plata. Ella va estar aquí des de mini fins a sènior. Va debutar a Lliga Femenina 2 amb nosaltres. I llavors, quan aquí ja no vam poder seguir més... I per una pregunta, que l'altre dia amb un grup de tertulians en parlàvem, amb Pep Gomà i companyia, hi ha compensacions? Vull dir, tu l'has estat formant des de petita? Ni una. La fitxa és any a any. És a dir, el 30 de juny el jugador queda lliure. Queda lliure. I si és de base, mentre no tingui cap quota pendent. Si tu l'has format i t'has invertit 8-10 anys en aquella... Zero. En l'atletisme no passa. Nosaltres, si abans del 17 canvia d'equip, ja no ens ets de formació. A partir del 17 són lliures. I nosaltres... El qual tampoc serveix molt. En futbol es mantenen, no, els drets de formació? En futbol crec que es mantenen. Crec que sí, però en bàsquet no. És any a any, per exemple, si ve la penya cada any ens ve a agafar, la penya al Barça cada any ens agafen algun jugador mini o així. La Unió, si tinguéssim drets de formació, sobretot en femení, la Unió potser estaria a Liga Endesa, no? Bueno. Perquè Rosó Buc, Laia Flores, Ari Pujol, la Mariona Ortiz... Depèn del que paguin, eh? Esclar. Perquè és misèria, vull dir. No, però per exemple, aquí el cas que sempre posem d'exemple... No, aquí la llàstima, perdona, és que vull dir que tenim jugadores per poder tenir un equip a Lliga,
femenina, vull dir, tenim 5 jugadores de Mataró, l'Ari Pujol, que també és està jugant a Escòcia. Això és reflexió de redacció esportiva, sí, de Televisió però, de Mataró, eh? Com però, dir, quan nosaltres però fem... Però m'entens, tenim 5 jugadores d'aquí a màxim que nivell, i jugadores que ara han anat als Estats Units, perquè ara la moda és de que moltes júniors van als Estats Units. L'any passat tres jugadores júniors que tenien dinàmica de primer equip, que jugaven 20-25 minuts, s'han anat. Vull dir, m'entens? Generem jugadores, però no tenim ni els diners ni el d'això per poder estar més amunt d'on estem. Sí, nosaltres quan fem ciència ficció a la redacció també tenim un cinc inicial perfecte a nivell femení. Això també passa als Estats Units, perquè són les oportunitats que no poden dir que no. I aquí la reflexió ve de més enllà, no? De que aquí el sistema amb l'esport a nivell estatal és menys 3, llavors és que et ve una beca d'Estats Units amb una carrera i esportivament una formació, és que t'hi tires a cap. Una formació... És igual que estiguin en dinàmiques de primers equips. A nivell esportiu potser no evolucionen com si evolucionessin aquí. Ja, però els hi obren tantes oportunitats. A nivell de vida, perquè també és el que diem. Quanta gent d'aquesta podrà viure del bàsquet, no? Clar, doncs aprofito l'oportunitat, és que no hi ha més. És el sumatori global al final de tota una carrera, no? Sí. Ara parlarem de bàsquet, però parlem un moment de waterpolo. Com estan les noies de l'Assolim Mataró? Bueno, les jugadores estan, les que estan aquí amb ganes de que tornin, les que estan fora, i les que estan fora amb ganes de tornar, però tenen una setmaneta d'aire, perquè ara aquesta setmana descansen, però arrenquem el 27 dimarts jugant ja a Divisió d'Honor. Seguim amb un desplaçament a Madrid, un desplaçament a Hongria, un altre desplaçament a Madrid, el Sant Andreu a casa, l'Ètnico, llavors els hi deixem una setmana de vida perquè realment tenen ganes de tornar. Exacte. No és ciència ficció, però el que ha passat aquest any amb el waterpolo i amb la natació, i més si tens un equip amb 7 jugadores posades allà enmig, que estan a la final, a la semifinal, en els creuaments, clar, és el que hem treballat. Llavors, la planificació, sabent una mica, coneixent l'estat de les que no hi són i de les que hi són... La planificació s'ha de fer per una banda unes i per una banda les altres. Sí, però el plàning que teníeu amb el Dani, que deia una miqueta que la gràcia seria tenir un punt de trobada. Sí, tenir un punt de trobada. Entre punts de càrrega, energia, etcètera, etcètera, no? Veieu que més o menys hem de patir per alguna lesió, per algun sobrecansament o alguna cosa? Jo crec que no. Els anys que porta el Dani treballant aquí, la veritat que no s'ha lesionat cap jugadora mai i crec que estan preparades i que quan tornin el Dani les tornarà a ficar físicament on han d'estar. Valorarem quan arribin, perquè fins que no arribin realment no veus, no veus com estan anímicament, perquè així a primera impressió pot donar que venen a tope, però la realitat és que després el dia a dia no és quan comences a veure i realment analitzar en quin punt està cada jugadora, no? De fet, la Rita ve amb un subcampionat del món sent MVP i aquesta arribarà anímicament a tope, no? Les holandeses, doncs veurem, perquè no els agrada perdre i quedar-se en quarts i anar a lluitar pel cinquè lloc. El campionat del món es fa molt llarg, quan vas amb expectatives de guanyar-lo i anar al cinquè, no? I les espanyoles al final guanyen el tercer i quart lloc, no? Però també els hagués agradat estar a la final, no? Llavors, bueno, una mica cuidar la Cris, no? Que no ha jugat gaire i l'hem d'ajudar a veure si en aquest últim tram de lliga aconseguim que es fiqui per poder anar a les Olimpiades. I bueno, una miqueta resumés així, no? La italiana vindrà contenta perquè al final ha aconseguit la participació olímpica, tot i que potser li hagués agradat estar a les semifinals. Sí, però jo crec que... Però el que li pesava a Itàlia i a Grècia al final era poder aconseguir la plaça olímpica, que al final és l'objectiu de qualsevol esportista. Si tothom ve a unes campiones, unes amb un bronze, unes subcampiones, però tothom amb el bitllet de... Amb poder anar a les Olimpiades, que és l'objectiu de qualsevol esportista d'èlit. Així que, bueno, veurem. Veiem imatges de l'equip estatal, també amb la Mataronina Issa Piralcova, que els han anat força bé les coses amb aquest bronze, es diu de seguida una medalla de bronze en un mundial. Sí, és terrible. L'han aconseguida. Bueno, i que porten molts anys a l'elit, que a vegades la gent diu, oh, no han arribat a la final, ja, però és que porten com 10 anys cada any arribant a tenir una medalla, no? No, quan veus, exacte, quan veus els... Això no és fàcil, eh? Els nois que amb totes les campionats del món i agafen medalla menys un any, però és que és terrible el nivell aquest. Que a vegades es pensa a la gent que és fàcil i no és gens fàcil. No, hi ha Estats Units. Anímicament, les noies vindran molt fortes, no? A la Festa de l'Esport, que vam fer no fa gaire, van quedar
m'agrada sí, millor esportista sí, que això. La Simone i la Vivian. Em sembla que una esportista estrangera és la primera vegada que passa. Sí, en, sí en no, la que sigui la primera vegada. I està sí, molt, molt contenta. No havia passat mai. No, i sobretot la Vivian, que és mig mataronina. La Vivian ho va verbalitzar moltíssim. Sí? La Moon és que és molt jove i molt tímida, sí. Però la Vivian estava supercontenta. No, l'altra no parlava, sí. No, la Vivian estava molt contenta. Sí? Sí, està contenta? Molt, molt. Molt doncs felicitats a totes. A aquest cas que comentaves de la Cristina Nogué, veiem que ha entrat en la rotació a vegades de no estar convocada sí. Per alguns partits i s'ha de treballar fort per tenir bueno, tota la confiança del míster. S'ha de treballar i al final ens queda un tram de temporada molt, molt, molt xulo. Esperem arribar a totes les finals i que ella pugui demostrar que pot estar entre aquestes 13 amb un bitllet a París. La Solim Mataró ara torna a la Lliga i tancarà de seguida el grup de classificació per la fase final de la Champions League, ho té virtualment, li falta assegurar-ho matemàticament, per una Final Four de la Champions que segurament jugaran Sabadell, Sant Andreu i Assolim Mataró. Déu-n'hi-do, amb el waterpolo sí, català i estatal. Parlem de bàsquet, que fa setmanes que, primer de tot, felicitar també aquest projecte de l'Ep Plata, que està força consolidat, ho diem nosaltres que... Ho diem nosaltres, però la veritat és que la victòria davant del Sant Feliuenc et fa un més dos, d'alguna manera, sí, perquè és el teu perseguidor, sí. Sí, sí. Li guanyes la baraix i et poses a un partit, i encara hi sou, de tres equips que sí. Fa que les coses sí, tinguin força bueno, bé. No? Ara, quin és el... ara ens queden sis finals, hi ha set equips, és a dir, nosaltres ara estem empatats, tres equips, que el primer faria play-off per descens. Dos equips que no fan res, dos que fan play-off de descens i els dos últims que baixen. I aquests set equips estem en dos partits. Nosaltres estem a dos partits de l'últim, dos sí. Partits de baixar, i estem en posició, amb triple empat, de poder fer a les fases de descens. No? Vull dir que ens queden sis finals, creuaments entre els set equips, vull dir, serà tot molt complicat. Ara és important el primer partit que tenim a casa amb el Tarragona, d'aquí 15 dies, que si el guanyéssim com vam guanyar allà, ja seria un altre rival el que li tenim a la baraix. No? Les banques. Ah. Tenim el Palmer, que també li tenim la baraix, vull dir, però bueno, són sis finals que... Va molt just. Sí. Però en algun moment us pensàveu a l'inici d'aquesta temporada amb dos fitxatges que després ha sigut algun més, que ara també sí. El comentarem, però de dir és que podria haver possibilitat de fer play-off... Un t'haguéssim hagut de firmar, no? Ja. Podria haver hagut... A més, és a dir, no ho sé, no? Però és un equip que es coneixen, que es coneixen ells mateixos. Bueno, alguns, per exemple, sí. Es pot dir, a veure, en Joanola, el mateix que diu, jo vull disfrutar d'aquest viatge a l'Ep Plata, més enllà dels partidassos que fa cada setmana, eh? Però veus un equip amb bons rols, no? Que cadascú sap el que sí. Ha de fer. El paper... És a dir, les arribades han servit per alguna cosa, sense que sigui més de 5-7 fitxatges, parlant de peces, no, peces importants, han sigut no? Dues, eh? Vull dir, quan nosaltres... Han sigut dues? Sí, quan nosaltres arribem a les fases d'ascens i guanyem i tenim l'ascens, què fas? Amb uns jugadors que s'han guanyat això, que els dius, no, ara renunciem i cap a casa, quan porten molts, alguns Joanoles, Través, Ariño, d'Escoleta, de Premini, vull dir, els altres, alguns que han vingut de fora, però porten anys al mateix grup, amb el mateix staff, i llavors el que es va fer és esportivament. Després, bueno, els números, vull dir, és una altra història, no? Perquè et comptes amb coses que després veus que no venen i ja veurem com acabarem, no? Però realment ens van plantejar que aquests jugadors que ho havien guanyat a la pista ho havien de disfrutar, de gaudir. Van fer dos fitxatges, el Pape, un noi jove alt perquè és el que necessitàvem, un interior fort, i el Malik, que és un noi que venia com havia de ser l'estrella, però li ha costat més l'adaptació. El Pape, com que és un noi que ja porta, és la cinquena temporada, no, més, porta 5 o 6 anys aquí a Espanya, va arribar de júnior a Saragossa, va estar 2 anys igual a Dicese i ha estat 2 anys a Madrid, vull dir, és un noi jove de 22 anys i ens ha sortit... Sí, sí, és el que esperàvem, no? El Malik està fent-ho força bé, i llavors l'equip ha respost, hem donat la cara en tots els partits, ahir mateix vam anar a casa del líder i vam estar fins a l'últim moment amb possibilitats, vull dir, hem tingut dos partits dolents, però a més hem donat la cara sempre.
Què passarà ara amb aquests 6 partits? Pues bueno, vull dir, ja ens hauria agradat a principi de temporada que ens haguessin dit que arribaríem a falta 6 partits així, no? Vull dir, que el més normal hauria sigut pensar que puges per baixar, no? Vull dir, bueno, tenim alguna opció de salvar-nos, veurem com acaba tot. Jo confio en l'equip perquè ho estan fent molt bé. Forces. I a partir d'aquí que passi el que ha de passar, no? Helena, Quim, mira, la taula de la setmana passada comentaven que un dia vindrem a Almora, diuen, pagant per fer el suport i farem una mica la tertulieta allà. Santi Carreras, el David Rivera, tots tenen aquestes ganes de, bueno, de venir i disfrutar. Suposo que l'ambient ha estat acompanyant, no, també? Bueno, falta un pèl. Podria ser millor. Jo penso que les expectatives no són les que ens pensàvem, no? Perquè nosaltres tenim 600 jugadors, jugadores, no? Vull dir, a nivell de club la massa social de jugadors és important. I pensàvem que assolíem una categoria que feia anys que la ciutat, tot i ser una ciutat de bàsquet, no havia assolit. I no hem acabat de veure la resposta. Quina pena. Vull dir, sí que hem posat 900.000 persones al pavelló, però clar, tenint en compte que ja tens 600 jugadors, més 60 o 70 entrenadors, no és una quantitat que diguis. I a vegades és allò que diem, ostres, per pagar 3 o 5 euros frena el que la gent vagi a veure un espectacle. És una pena. No sé, els que heu vist partits, heu vist que realment són partits que... És una passada, si és que... Ara estem... I més veient jugadors d'aquí, no? Vull dir, imagina't que nosaltres, el que dèiem abans de la situació econòmica, no? Nosaltres tenim la sort de que tenim dos jugadors professionals, per dir-ho d'alguna manera, i el de més són jugadors de la casa. Imagina't que tu ara haguessis d'anar a fitxar el Joanola, que és el màxim anotador de l'Ep Plata. Sí, no tindries diners. Sí, no, l'heu fet vosaltres. Vull dir, el Papi aquest, que ha sigut un noi que, bueno, l'any passat estava jugant a Eva, a Madrid, i bueno, ha tingut l'alternativa, no? Vull dir, ens ha donat... I altres jugadors que ningú hagués pensat que haguessin tingut la possibilitat de poder jugar a l'Ep Plata en el seu club, no? A la seva ciutat. Però vull dir, jo veig que a nivell de ciutat és un mal de l'esport, de Mataró, vull dir que tenim molts esports, però vull dir, no tenim... Un referent, que sí. Sí, no tenim un sentiment d'ajudar a l'esport. La teva massa social, sí, no tenim, vull dir, a nivell d'empreses, nosaltres tenim sort que el pas l'han fet gràcies a OMS. Si no arriba a ser per OMS, el pas el fem enrere, perquè no teníem per fer l'aval, ni no teníem... Llavors veus que per molt que ens hem mogut, sí que trobes algunes ajudes petites, però no trobes ni ajudes institucionals com tenen les altres ciutats. Això és una pena. No em refereixo només a l'Ajuntament, sinó a nivell... De comunitat. Clar, el que dèiem, per exemple, al waterpolo, perquè són top d'Europa, tenen ajudes de la Generalitat o això, però nosaltres que estem... I perquè és el pla de la dona, etcètera. A la tercera categoria, nosaltres que estem a la tercera categoria, de la Generalitat no arriba res. No, això ho hem comentat també, per exemple, amb el David Rivera, que el futsal està a la tercera màxima divisió de futbol sala, però clar, diu, estem envoltat en un bosc amb tantes estrelles, que és Mataró, que és Catalunya, que per exemple, si el nostre equip fos d'Osca... Sí, de qualsevol lloc. No, és que és així, real. No, és exagerat. Sí, jo et poso un exemple. La setmana passada, no l'altra, vaig anar a Corunya amb les noies. Lliga Femenina 2. Anem a jugar amb els Maristes Corunya. Maristes és com si fos el Vall de Mia, una escola. És l'espònsor, Maristes. Però la Junta, l'Ajuntament de Corunya, vull dir, tres estrangeres, se'ls il·lusiona una, en fitxen una altra. Vull dir, és una altra pel·lícula, vull dir, fora d'aquí és una altra pel·lícula. I aquí a Catalunya també hi ha, a nivell de bàsquet, hi ha alguns llocs com Salou o el Prat, que també tenen unes ajudes. Clar, potser no tenen la competència d'esport de Mataró, però ni un extrem ni l'altre. Jo penso que els clubs que juguem a Espanya no hem de refiar-nos que hi hagi ajuda institucional, però sí que hi ha d'haver una mica d'ajuda, perquè portes el nom de Mataró per tot arreu. Una mica d'ajuda. Institucional, i també s'ha dit molt... No només l'Ajuntament, també, la Generalitat, la Diputació, que aquí de Diputació en els clubs ens arriba a zero. Però això és una pena, perquè, per exemple, a Alacant, a València... Tots porten la Diputació... Tots la Diputació, i a més tenen equips de l'elit de l'atletisme, que per tenir un equip d'atletisme has de tenir 34 atletes, d'anivellars dels diners que els donen. I guanya la Lliga per sobre del Barça i per sobre d'equips que tenen un potencial terrible. I com és això? La Diputació que no s'ajuda, que és que no es da, que tal. És el que diem, aquí generem jugadors,
Però vull dir, no tenim els recursos per... A nivell fiscal, també s'ha dit molts cops, bueno, fer les coses més fàcils a les empreses perquè es puguin abocar... Aquí nosaltres hem anat a la Federació Espanyola, hem lluitat al Consejo Superior de Deportes perquè la llei del mecenazgo, que la tenen guardada en un calaix des de fa 3.000 anys, això és que és una cosa, és impensable que no. A qualsevol, als Estats Units, als Jocs Olímpics, el pavelló era del McDonald's o del Burger King, el que va fer per als Jocs. A l'altre era la instal·lació era d'aquest, a l'altre. Després tots aquests impostos, doncs, m'entens? És que fem les coses... Només que hi hagi un retorn fiscal per a les empreses que ajudin a l'esport. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do la repassada que hem fet en aquest 19 de febrer, Dia Mundial contra l'LGTBI-fòbia a l'esport. Ens agrada sentir la vostra veu des de diferents entitats i endavant, Quim. No, jo volia dir que el Consell Esportiu del Maresme avui, precisament, comença un repte. Es diu Maresme Move, dedicat exclusivament a alumnes de quart d'ESO. Hi ha una aplicació... Dansa per noies de secundària, oi? Ens vas començar... Això era una cosa. Ara, aquest és intentar arribar a fer 300.000 passes en uns dies. En un mes, ho he vist jo. Del 19 de febrer al 19 de març. Del 19 de febrer al 19 de març. Alumnes de quart d'ESO. I intentar fer això. Tothom que vulgui veure com va, a la pàgina del Consell Esportiu, vull dir, allà veureu. Podeu baixar l'aplicació, que és, evidentment, perquè els joves amb el mòbil facin les passes, que és el que a quart d'ESO el tenen enganxat a la mà, doncs és una bona cosa pel jovent nostre, pel jovent de Mataró i del Maresme, doncs que vulguin participar i volia comentar-ho. 300.000? 300.000 passes, en un mes. Val. Jo he fet el càlcul, penseu, han de caminar, eh? Nosaltres vam aconseguir anar a Tòquio, al Consell Esportiu, us en recordeu, als Jocs Olímpics, la Gàlia de Mataró a Tòquio, gràcies a la Gàlia i a la Marta. I a la Marta, que van venir a moltes escoles, després entregar el que es va fer. I la Roser també. I es va aconseguir. Cada escola feia uns quilòmetres a l'educació física i l'enviava. Doncs això és una mica quasi igual, però dedicat als joves de quart d'ESO. Doncs amb aquesta iniciativa pels joves de quart d'ESO, per sumar passes, i com que se sap que les tenen comptades amb l'aparell mòbil o amb la pulsera que va lligada a l'aparell mòbil, a veure que vagi bé aquesta iniciativa. Gràcies, Quim, com sempre. Gràcies, Joan. Ens esperem, espero retrobar-te aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I gràcies, Helena, també per acompanyar-nos. Gràcies a tots vostès, sobretot un dilluns més. Marxem d'aquesta tertúlia esportiva recuperant els millors moments de l'any nou xinès que s'ha celebrat a Mataró. Mataró està referència a Catalunya d'aquesta celebració en aquest any nou, on se celebra l'any nou del drac de fusta. Que vagi molt bé. Fins demà.